Se està dormint a la cadira perquè després de dinar no s'ha volgut aixecar de la cadira i estava mirant vídeos amb l'iPod, iPad, i no es volia, i no volia moure's de la cadira. I encara les assisteix. Però està més dormida, que ha dinat tard. Avui no ha anat al col·le perquè està malalta. Bueno, estava malalta, ara està. Està bé, ha anat al parc i tal. No volia venir a casa, però no han vingut. Hem fet un pastís, ha dinat. Per cert, no ha dinat aquí. Ha dinat a la tauleta del sofà perquè no volia aquí. Després ha pujat aquí a veure vídeos i no vol baixar. Es queixa. Ui! Això que ha estat.